llegums és una font de salut per al teu organisme, però algunes persones noten que després de menjar-les tenen un flor de l'abdomen i gasos. Com evitar-ho? El més important, menjant espatllet, poquet a poquet, mastegant correctament. I després te proposem quatre consells, quatre trucs que de segur te poden funcionar. El primer, és tradicional a la nostra cuina espantar, en este cas a les lentilles, afegint aigua freda en el punt d'ebullició. El segon, utilitzar herbes carminatives afegides a l'aigua de cocció, també en infusió, com ara l'anís, el romer o el timó. El tercer, prendre bactèries com a postre, en este cas les que te proporciona el iogurt, ajuden a la teua flora intestinal. I si tot això no funciona, encara tenim un quart truc, seria passar les llegums per el passapurés xinès, encara que en este cas pedries un poquet de fibra. Ja ho saps, la recomanació és saludable, prendre llegums almenys 3 vegades a la setmana. Ajuda't!